El poble de Pujals dels Pagesos ha estat l'última destinació del cicle cultural On te vas, que el municipi ha engegat aquest any. L'objectiu d'aquesta proposta era acostar la cultura a tots els pobles de la Vall del Terri, donar a conèixer el patrimoni i els elements més característics de cada nucli. La primera tinent d'alcalde, Montse Colomer, ha assegurat que la iniciativa ha estat un èxit, no només per haver assolit els objectius inicials, sinó també perquè ha servit per posar en contacte totes les associacions de veïns i convertir-se en un punt de trobada intergeneracional. Estem molt contents i tot i que era un projecte nou que dèiem a veure com sortirà i sortia doncs això, no? De les pròpies associacions, la veritat és que estem molt contents perquè ha donat l'oportunitat no només de la gent, la mateixa gent del poble, sinó també a conèixer, no? La gent de la comarca, diguéssim, que ha vingut a conèixer el poble i no només Cornellà, que diguéssim, no? A vegades fem doncs la Festa Major, la Fira de l'All que es fa a Cornellà, doncs està molt bé perquè Cornellà és molt maco, però Cornellà no només és Cornellà, a Cornellà hi ha doncs tots els pobles del costat, que és el que ens ha donat aquest projecte. I ha vingut molta gent de diferents edats, com avui que veiem doncs, mainada petita, com gent gran que els mateixos del poble, no?, s'animen a venir i això fa, no?, que te donis que dius, ostres, era un projecte per conèixer els llocs emblemàtics del poble, dels diferents pobles que tenim, i ha sortit, no?, també doncs, això, per conèixer més la gent, perquè també es coneguin entre les associacions, que ha anat molt bé per fer aquest una mica de nexe, i la veritat és que avui acabem, però amb moltes ganes de començar el següent. La bona rebuda d'aquesta primera edició ha assegurat que el consistori vulgui continuar la temporada vinent amb un nou cicle i més activitats als pobles de la Vall del Terri. De moment, l'Ajuntament ha fet una previsió de 8.000 euros per destinar-lo a la segona edició d'On te vas. Montse Colomer explica que, a banda d'aquest pressupost municipal, cada associació de veïns organitza més propostes, com el sopar d'aquest passat cap de setmana, que es finança a través de la venda de tiquets. Hi ha coses que ho aporta l'Ajuntament, vale, que hi entren dins del que és el projecte, i hi ha coses que ho porten l'associació mateix. Hi ha coses que nosaltres hem, en aquest cas, doncs, hem aportat el que és el MAC, no?, que s'ha portat aquí, però tot el muntatge del menjar i tot això doncs, no?, ho fa la pròpia associació, que gestiona i que llavors doncs, posa bar, que fa pagar un preu, i llavors doncs, ells aporten el que faltaria, no?, perquè el projecte en si doncs, val més diners de tots els ajuntaments, de tots els pobles, però les associacions doncs, hi fan aquest plus, diguéssim, perquè tenen il·lusió i perquè al final no ens anem al seu poble. Per tant, què més, no?, que aportar una mica més. L'última proposta del cicle On te vas va ser aquest dissabte a la tarda a l'entorn de l'església de Pujals dels Pagesos. Les propostes van començar a les 7 de la tarda amb un espectacle de màgia a càrrec del Mag Mario. Tot seguit es va oferir un sopar i una nit de música amb Super So.